Hola, aquest és un vídeo curt per explicar-vos 4 pautes sobre material, postura i algun altre consell per persones que esteu començant a meditar o que no heu meditat mai. Per començar, com a material necessitem poques coses, una esterilla, màrfega o manta, si no en teniu, i 3 mantes. Primer de tot, ubicarem una manta, o directament una manta al terra si no teniu esterilla, o bé una manta sobre l'esterilla, per estar més còmodes i seure a sobre. En segon lloc, agafem una altra manta, o coixí de meditació. Si teniu coixí de meditació, aquesta segona manta també podria ser el coixí. Si no teniu coixí, agafeu una manta plegada petita i la cargoleu fort, que quedi dura, per seure-hi a sobre. Seurem a sobre aquesta manta o coixí de meditació i seurem, molt important, amb els genolls al terra. Al principi, probablement, el més probable és que els genolls no toquin el terra. Per això és molt important col·locar uns totxos de ioga, en aquest cas el que jo tinc a mà són uns troncs, però si teniu uns totxos de ioga, i si no teniu totxos de ioga no passa res, podeu col·locar uns llibres, una altra manta doblegada o un coixí, els col·locarem a sota els genolls. Per què? Doncs per no fer-nos mal a les engonals. Per tant, molt important que si els genolls no toquen a terra, estiguin apoyats a algun suport. L'ideal és que els puguem posar a terra a mesura que anem practicant, i una vegada tenim la postura ferma, que sentim que hi podem aguantar uns 20 minuts o mitja horeta, que és una postura relaxada però atenta alhora, ens podem tapar amb una manta per facilitar que la musculatura estigui més relaxada i, per tant, que s'estiri més fàcilment. Ens tapem amb la tercera manta. Pel que fa a la postura, aquesta postura, com veieu, amb els genolls a terra, col·loca la pelvis a sobre el coixí de manera que estem molt ben assentats, còmodament assentats, i l'esquena recta. L'esquena recta amb el cap apoyat a sobre la columna vertebral i la barbeta lleugerament enfocada cap al pit. Molt bé. Una vegada estem així, podem col·locar les mans a sobre les cuixes o bé aquí davant del melic, amb els dits polzes junts. Doncs bé, ja podem començar a practicar.